morada, ve com pinta l'assumpte. Vinga, sí. Ja anirem aquí a la morada. Pot aquí a la morada, ve com pinta l'assumpte. A veure com pinta l'assumpte.
persones que s'han encarregat també de vetllar i de portar-lo fins aquí. No és així, que vostè ha vingut amb el bot, no? Sí. Bueno, com a president de la cofradia, em van dir que si volia venir per portar-lo cap aquí. I sí, hem portat el bot i ha estat una travessia molt maca perquè la Montserrat, la patrullera que té la Montserrat, la Generalitat de Catalunya, l'han portat aquí en 2 hores, han sortit des de Tarragona fins aquí. El barco m'han dit que l'han remolcat fins aquí, no? Sí, la patrullera Montserrat se l'ha portat fins aquí a la bocana del Port de Segur. Llavors els 4 que hi hem anat a buscar-lo hem entrat bugant. I de moment funciona igual que antic? Sí, la navegació és molt perfecta. Per cert, quan érem a l'altura d'entre Torredembarra i Berà s'ha guanyat com una mica de llevant bastant fort i navegàvem a 10 milles i no pujava gens d'aigua dalt del bot, vull dir que s'embarrancava per sobre 2 cops de mar com res, anava com una gaviota. I aquest dia ja ho hem fet 2 dies. S'ha anat una mica, perquè aquest jovent no sap ni remar.
Serem ballant coloràtic, si esperem hasta que vagin ells, Massa fort, Les barques arreglades dormen silents dins la nit i quan arriba la vora les desperten tot seguit i quan la lluna s'amaga i la nit en pren el vol les barques abans callades comencen a trafegades i emprenen el gran revolt. Sortim a la mar, ara sempre amb el timó, posem rumb a nou confí, cerquem un vell horitzó i mentre que anem sortint, entonem nostra cançó. Sortim a la mar, sortim, que avui ens bufem molt bé i mentre que anem omplint les xarxes...
que s'hi posarem, que saludem el personal. Com en xaleu. Com en xaleu, eh? Està molt bé, ja no goig com venia, eh? Sisplau, amic. Fem una foto. Molt bé, molt bé. Excel·lentíssims i digníssimes autoritats, benvolguts calafallencs, benvolguts amics. Avui és un gran dia pel nostre poble, és un dia de joia i de satisfacció. Avui ens podem sentir contents perquè hem assolit una fita important que entronca amb una part de la història de Calafell, la de la nostra platja, de la que el nostre bot salvavides en forma part de manera especial. Crec que durant aquests últims anys s'han escrit moltes pàgines que han donat a conèixer, si no a bastament, sí d'una forma bastant completa, totes les vicissituds, així com tots els moments importants del bot. Precisament, aquest petit opuscle que se us ha fet a mans n'és un petit recull. Doncs bé, després de tot el que s'ha escrit, jo diria que la diada d'avui es pot analitzar des de 3 diferents vessants. En primer lloc, el fet del retorn del bot salvavides amb el valor intrínsec d'una embarcació històrica que en si mateixa ja és motiu prou important per celebrar aquesta festa. En segon lloc, l'exaltació d'uns valors que són sagrats pels mariners, com són els de sortir i ajudar en cas de perill tant a la gent de mar com a qui faci falta. Aquest acte té un nom propi, és la solidaritat. I el bot salvavides, durant una època, va ser la millor salvaguarda per fer-la possible. Per tant, és a vosaltres que m'adreço en primer lloc, tripulants del bot, perquè sou veritablement els que dia a dia aneu escrivint l'altra història, la verdadera, la de les actituds, la de les paraules i sobretot la dels fets. Em dirigeixo a vosaltres, els patrons veterans, anomenats com a successors del Ramon Hortoll i del Josep Mercader, perquè l'edat ja no els hi permet, malgrat que prou maldarien per pujar a bordo, i també a vosaltres, Gabriel, Tetes i Camilo Turà, patrons dels joves com a responsables i testimoni i tots plegats de les respectives tripulacions. A tots plegats us he de dir quanta motivació he observat tant en vosaltres com en la resta, i escaig, amb els 50 i escaig de persones que formen part del col·lectiu pel retorn del bot i les nostres famílies. I quanta emoció continguda. Us imagineu quantes vivències representa per a tots els calafallencs? Una diada com la d'avui i qui sap si també per moltes persones de fora de casa. A ben segur que podríem parlar-ne moltes hores i no esgotaríem el tema. Temps n'hi haurà en una altra ocasió. Però sí que voldria, de passada, recordar-vos aquells mariners calafallencs de principi de segle, els velluts, sobrenom degut a la indumentària festiva i que durant molt de temps van passejar amb orgull des de Llevant fins a Ponent, acompanyats també per la... Després de tot l'exposat, voldria en nom del bot salvavides donar-vos les gràcies a tots els que tant abans com després, com ara i com sempre, heu fet possible el seu retorn. Finalment, voldria acabar aquest Parlament amb unes paraules que no són meves, però amb les que estic totalment d'acord. Diuen així: el poble que sap treballar i sap lluitar per conservar les seves tradicions és un gran poble. Gràcies, Calafell! Durant aquests anys que he faltat de casa, he passat tota mena de penúries. Fins i tot he estat oblidat de tots vosaltres, però no us guardo cap mena de rancúnia.
Durant els darrers anys, uns homes de Calafell varen buscar la meva pista per veure si encara estava en aquest món, per fer-me un lloc al meu poble de sempre, d'on mai no hauria d'haver sortit. Si ho hagués sabut. La feina ha estat molta i encara no em crec que torno a casa. Sí, perquè torno a casa. Sempre he enyorat el meu llit, la meva sorra, la meva mar, els meus homes i la meva gent. Torno per sempre. M'han fet això que està de moda, m'han fet l'estètica, però abans d'acomiadar-me us voldria demanar un favor. És aquest. Mani qui vulgui, tant si són de dreta, com si són d'esquerra com del mig. Us demano de tot cor que foteu fora els interessos a la bossa de la brossa i que no m'aparteu mai més del vostre costat. Doncs, encara que cada dia diuen que hi ha més poca sorra, feu-me un raconet per mi. Us espero a la vora de la mar el dia 1 de juliol. Sempre vostre, el Bot Salvavides. És que tenim 30 barques a fora de Calafell i que esperem que dins del nostre municipi hi puguem tenir ben aviat la dàrsena de pesca. Això sí que també serà un aconteixement que sonarà, però en tot això poc més ja es puc dir, sinó que l'agraïment de tots els socis de l'entitat i de tota la Junta en pes. I moltes gràcies per tot el que heu fet per la platja de Calafell. A continuació, té la paraula el batlle de Calafell. Bon dia a tothom. Distinguida senyora, il·lustríssimes autoritats, calafellencs, visitants d'arreu del món. M'és molt difícil destriar quines paraules us he de dir ara i aquí. No sé si parlar com a alcalde vostre o de dir-vos unes paraules com a fill que sóc d'aquesta mar que m'ha vist créixer. En tot cas, que parli al cor al poble que m'ha elegit amb la confiança de la vostra voluntat. Que siguin unes paraules a la Mart, a aquesta Mart. Una Mart que entre hostil i benigne ha forjat la vida i ha forjat el caràcter de Calafell. Una Mart de la que hem nascut en el temps, d'una Mart abisme de silenci que guarda vides callades que avui encara somiquegen en el cor de molts calafellencs. D'esquena a les botigues, encara bé cara, filades de dones i de mainada, amb l'ànima encongida, gotejant a l'horitzó amb l'únic anhel depositat en aquesta barca. El Bot Salvavides era la seva única esperança i aquella tossuda tripulació la seva única força. Aquests rems avui ressuscitats per nosaltres i aquella tripulació amb braços valents que rebin avui i sempre l'homenatge de tot el poble de Calafell. Que aquest bot que avui hem tornat a recobrar i que mai havia mort en el cor de tots els calafellencs, sigui avui i sempre el símbol de la identitat de la nostra història. La fidelitat, aquesta fidelitat que sigui tratada a la història com es mereix i que obri en el mar obert una estela perquè puguem mirar els camins de prosperitat i llibertat. Per tots vosaltres, els calafellencs, i us en felicito perquè heu sabut retornar una de les vostres antigues, no pas tradicions, sinó vides,
una vida. La barca aquesta va representar vida, va representar esperança per molta gent i va representar sobretot confiança també per molta gent, perquè sabien que aquesta barca existia i sabien que en un moment donat aquesta barca podria salvar-los. Aleshores ha estat molt temps amagada, ha estat molt temps oblidada i avui us felicito perquè l'heu fet parlar. Jo mentre la veia arribar hi anava pensant i penso de vegades que les coses que estimes, les coses que no tenen ànima, però que tu estimes, és com si en tinguessin d'ànima. I aleshores anava a pensar, mira, aquesta barca que ha estat tant temps tancada, doncs torna a veure el mar, i torna a veure un mar diferent del dia que la van votar. O sigui que és un mar completament diferent, la gent és molt diferent, i ella sap, i ella sabrà, sobretot ara, que a Calafell hi ha cultures molt diverses i que durant uns mesos aquí hi ha un eixam de cultures, que aquestes cultures doncs es barregen, que aquestes parles es barregen, però que en el fons n'hi ha una que és la cabal per sobre de totes, que és la dels calafellencs, que ha fet possible que aquesta barca tornés a sortir a la mar. Jo us felicito per aquesta bona idea que heu tingut, el renéixer les nostres, no pas costums, repeteixo, perquè això no és, sinó les nostres arrels, el renéixer la nostra vida, el fer sortir una altra vegada totes les coses que són nostres, i en aquest cas vostres, ben vostres, doncs això és un motiu d'orgull i un motiu de felicitació. Sereu un exemple per tantes i tantes persones com venen aquí de la resta d'Espanya i de la resta del món, i vosaltres podreu dir que heu donat vida una altra vegada amb una barca que estava oblidada, amb una barca que estava morta i que l'heu fet renéixer i que avui és el dia del seu rebatejament. Moltes gràcies i que pugui fer l'orgull de tots vosaltres. Que també hi són anomenats. I, doncs, comencem aquest acte ràpidament. I cridem, en primer lloc, el Josep Mercader Subirats. Jo sé que l'he vist aquí, si per favor es pot acostar, que la senyora Marta Ferrusola. També cridem a un dels actuals patrons, que és el Joan Tetres Urpí. Joan Tetres Urpí, sisplau, mentrestant, si et vols anar acostant. El diploma d'aquella vegada en què va ser nomenat tripulant. A continuació, un dels que no estava en la tripulació, l'Emili Guasc Soler. Aviam si es troba. Joan Soler Guasc segon. Joan Soler Guasc segon. A continuació, el Josep Martí Suau. Cridem a Josep Martí Suau. Veus aquí un home? Enric Figuera Romeu. Enric, sisplau, vols fer el favor d'acostar-te? Perquè pateix el cor i potser aquestes guiades li són una mica desfavorables. L'Antoni Bernet Pallarès. Cridem a l'Antoni Bernet Pallarès, sisplau. L'Antoni Bernet, que no està entre la tripulació perquè un malaguanyat accident d'aquests dies enrere li ha fet impossible de participar directament. Ell, a més, és també el director del Ball de Faixes de Calafell. Cridem seguidament en Joan Domingo Tetes. Jaume Domingo Tetes, perdoneu. Jaume de Cala Victòria. El de l'antecentre de Calafell. Cridem el Ramon Hurtó i Papiol. Novament el tornem a cridar. Em sembla que és el Monis, aquest patró que, cuidado, diuen que gràcies a ell i per la seva iniciativa, amb el nostre president de la confraria de pescadors, que lògicament va ser perquè el Lluís Leonardo Gallardo, el Joan Rion Plana,
Aquest senyor que aquí el veia tan callat durant una època toler. I també ja ha donat la volta amb el vot de la vida. Podríem a continuació el Julià Vidal i Tetes. El Julià Vidal. Hola. El Julià és un dels que ve a representar a Catalunya amb les carreres de trainerilles. El Raquel Sans Isern. Pare i fill, que també es parlen aquí. Unes generacions i unes altres que també han participat. Cridem ara el Josep Sans Soler, segon. El Josep Sans, aquí el teniu. El seu pare havia sigut també president del Vot Salvavides de Calafell. I com son germà també jugava. Cridem ara el Pere Bernet Pallarès. El Pere. També és un dels homes que ha donat el tom fent les proves abans d'avui. Aquí el teniu, un jubilat. Cridem a continuació el Josep, que era el defensa central del Calafell. De passat, però també era un dels que donaven amb la trainera. Seguidament cridem amb l'Antoni Vidal i Tetes, el Pere Xic. Això sí que és tota una història que estem escrivint diàriament. Ara cridem a continuació amb en Julià Guas Tetes, el soriano. Els gallegos. Encara que avui fa una altra feina que li té res a veure, però el seu cor, la seva il·lusió sempre està aquí dintre la mà. Ara sí que em vull treure el barret perquè vaig a cridar amb un home de 68 anys. Doncs els faràs aviat, Vicent. Pescaró, avui aquest home tornarà a buscar el vot de Salvavides de Calafell. Un dels antics tripulants. Segurament que tots ja teniu la corresponent placa. En aquests moments anem a celebrar l'acte central que consisteix en què la padrina d'honor, l'excel·lentíssima senyora Marta Ferrusola, talli la cinta simbòlica que inaugura el nostre vot salvavides de Calafell. Endavant, sisplau. Atenció, seguidament farem trucar l'Elias Figueres Tetes, el Carles Pijuan Sicart, el Josep Lluís Leonarte Mellado, el Jordi Turà i el Mirall, el Josep Guas i Torres, el Magí Sicart Sans, Josep Sans Martínez, Ramon Forner Martí i Joan Fernand Turà i Tetes. Aquesta és la tripulació jove, a la que acompanyaran 5 veterans, que són el Joan Rion Plana, el Vicenç Tapiol i Giral, i el Lluís Ollonarte i Gallardo. Així és que, nois, la mà és vostra. Endavant!
Thank you.